Bon dia. En primer lloc, voldria donar les gràcies als organitzadors del col·loqui per haver-me convidat a participar i també voldria demanar disculpes per no poder fer-me present entre vosaltres, tal com hauria sigut la meva voluntat. Diverses circumstàncies m'ho impedeixen, però afortunadament la tecnologia permetrà, espere, que pugueu escoltar la meva veu. Així, tal com figura en el programa, en els propers minuts us parlaré sobre com varen reaccionar els escriptors valencians davant la mort de Frederic Mistral. És molt probable que la majoria dels habitants de la ciutat de València, que passegen habitualment per les anomenades alberedetes de Serrans, desconeguen qui és l'escriptor a qui està dedicat el bust que presideix aquell jardí. I no podem reprochar-lo-ho, ja que certament les referències que en l'actualitat els valencians posseixen de Frederic Mistral i de la Provença són gairebé nul·les, inexistents. El bust al qual em refereix és aquest. Tanmateix, hi hagué un temps, encara no massa llunyà, en què la pàtria d'Ausiàs Marc estigué connectada de manera àmplia i fecunda amb el territori occità. Així, una de les característiques que més singularitza des d'un punt de vista cultural i literari la segona meitat del 800 valencià és l'estreta relació intel·lectual i humana que es va establir entre els protagonistes de la Renaixença i els de l'anomenat Felip Britge, i més concretament amb el seu capulier, Mistral, a qui des de la ciutat del Túria hom professa una sincera admiració, fins i tot veneració, de la qual resten encara diversos exponents com ara el bust que acabe d'esmentar. D'aquesta manera podem xifrar l'inici d'aquella relació al voltant dels anys 1858-1860 i com a conseqüència del mestratge que l'escriptor mallorquí Marià Aguiló i Fuster exercia entre diversos universitaris valencians que per aquell temps iniciaven la seva carrera literària. Així, no és estrany que en gener de 1861 un d'aquells joves, Teodor Llorente, que pocs anys després es convertiria en el líder de la branca valenciana de la Renaixença, explicara per carta a Aguiló. Deia Llorente: «Estoy leyendo el poema provenzal de Mistral, Mirello. Ya ve usted que me voy convirtiendo a sus doctrinas», la qual cosa ens indica que l'estava llegint per recomanació d'Aguiló. 4 anys després, en febrer de 1865, i gràcies a les gestions d'un altre patriarca literari, en aquest cas Víctor Balaguer, Llorente conegué personalment l'escriptor provençal Guillem Bonaparte Weiss, que aquells dies visitava la ciutat de València. I tan sols un any després, en 1866, els felibres ja convidaren el poeta valencià a participar en una de les seues festes literàries, invitació a la qual, davant la impossibilitat de realitzar el viatge, Llorente respongué amb el poema titulat Els felibres de Provença que havien convidat a l'autor a una de les seues festes. El moment en què 4 dels principals escriptors valencians de l'època, a saber, Teodor Llorente, Vicent Querol, Rafael Ferrer i Vinyer i Jacint Lavaila, conegueren personalment Mistral, se situa en la celebració dels Jocs Florals de Barcelona de 1868, que tingueren lloc a principis del mes de maig i que van resultar especials per diversos motius. En aquesta escalada de les relacions entre els escriptors d'una i l'altra banda del Golf de Lleó, cal també destacar que, al cap de 8 anys, en juliol de 1876, varen ser els valencians els qui convidaren els escriptors provençals a fer-se presents en el certamen històric i literari que, per tal de commemorar el 6è centenari de la defunció de Jaume I, tingué lloc a la ciutat del Túria. I també que 60 dies després, en fundar-se l'Acadèmia d'Oc, 3 valencians entraren a formar-hi part, Teodor Llorente, Vicent Querol i Josep Maria Torres. I encara que en maig de 1878, Llorente es desplaçà fins a Montpeller per a participar en les primeres festes llatines del Felibritge, cosa que li permeté enfortir les seues relacions amb l'autor de Mirello i la resta d'escriptors de la Provença. De fet, podem dir que Llorente veia en Mistral no sols un mestre literari, sinó també un model social i cultural a qui imitar. Així cal remarcar que el capulier fou una de les 3 persones a qui el poeta valencià dedicà un llibre, concretament el Nou llibre de versos de 1909,
i també una de les dues a qui arribà a dedicar fins a 3 composicions líriques. Finalment, cal destacar que durant els seus darrers 11 anys de vida, Mistral rebé a la seva casa de Mayano la visita de 2 intel·lectuals valencians. Teodor Llorente, que hi viatjà en 2 ocasions, en 1903 i en 1905, i Josep Sanchis Civera, que ho feu en 1910. Amb aquests precedents, i amb encara d'altres que em deixe al calaix, no és estrany que la defunció de Mistral, esdevinguda el 25 de març de 1914, gairebé 3 anys després que la de Llorente, despertara una gran expectació entre els escriptors i els mitjans de comunicació valencians, que no dubtaren a dedicar-li nombroses notes necrològiques i de record. D'aquesta manera, l'endemà mateix de la mort del Provençal, 4 diaris valencians anunciaven la trista notícia de la desaparició, deien, del restaurador de la poesia de la Provença, el inspiradíssim autor de Mirello, Calendau i les 6 Clodor. A més, 3 d'aquells periòdics incloïen la necrològica en portada, la més llarga de les quals era, com no podia ser d'una altra manera, la que publicava Las Provincias, el diari que 5 dècades enrere havia fundat Teodor Llorente i que ara estava a càrrec del seu fill Teodor Llorente Falcó. Així, sota el títol de Federico Mistral ha muerto, el rotatiu expressava el sentiment de dol que l'envaïa, ja que, deia, el gran poeta representava hoy el renacimiento de una poesía y de una lengua hermana de la nuestra, y obtuvo de los escritores valencianos toda la admiración. Així mateix, també assegurava que, para provenzales, deia, catalanes, mallorquines y valencianos, la figura de ese poeta era como la del patriarca, ante quien se unían todos los corazones en un mismo sentimiento profundo de belleza y de patria. Pàtria literària, no política, evidentment. Així, després de fer una repassada a la biografia del de Mayano y de asegurar que, deia, fue el amigo íntimo de nuestro difunto director, és a dir, de Llorente, l'article es tancava amb la reproducció del poema Mireia, que el valencià havia dedicat a Mistral en 1909 i que Las Provincias qualificava com, deia, el broche de oro, la oración del alma poética de nuestra Valencia a la memoria del gran Bate de Provenza. Pel que fa als altres 2 articles necrològics que aquell mateix dia li dedicà a la premsa valenciana, cal destacar que el Diario de Valencia qualificava Mistral de, deia, gloriosa y venerable figura, que irradió la luz de su inspiración esplendorosa sobre la victoriosa pléyade de los artistas levantinos, en referència als catalans, mallorquins i valencians, mentre que el diari La Correspondencia de Valencia aseguraba que, deia, despreció uniformes y condecoraciones, y también deia que, para nosotros, Mistral era algo propio, sus versos eran reflejo de nuestro amor, de nuestro trabajo, de nuestras virtudes, y por eso la noticia de su muerte nos emociona y nos recuerda la pérdida del maestro Teodoro Llorente. És interessant veure com posaven en relació la Correspondència de València, com posava en relació les dues figures literàries. A la vista del que havien asseverat els seus col·legues, l'endemà era el diari republicà El Pueblo que incorporava una necrològica del Provençal, amb què assegurava que desapareixia d'ella un género de poesía que, si tuvo muchos imitadores, solo en Mistral encontró al verdadero cultivador. Afirmació que es pot interpretar com un atac a Llorente en particular i al moviment de la Renaixença en general, del qual El Pueblo no era gens partidari. De fet, l'única referència que hi trobem als múltiples amics i admiradors que l'autor de Mirello tenia en territori catalanoparlant és la que assegura que, deia El Pueblo, aquella tierra que le inspiró, por la identidad de clima y de caracteres que tiene con la nuestra, hizo que en toda la costa levantina considerásemos a Mistral como poeta nuestro. Tal com he avançat, el diari que més espai i atenció dedicà a la desaparició del Capulier fou Las Provincias, que a causa de l'entusiasme i l'estima que li havia manifestat el seu fundador, se'n devia sentir obligat. Així, sota el títol Mistral en sus últimos años, il·lustrat amb una fotografia del Provençal, el diari al·ludia novament a la gran pèrdida d'ella que experimenta la literatura mundial i no podia resistir la tentació de reproduir un fragment de la crònica que Llorente redactà en 1903.
després de realitzar la seva primera visita a casa de Mistral. El comentari amb què es tancava la reproducció d'aquell fragment, sens dubte fou redactat per Teodor Llorente Falcó, ja que informava que, deia el següent, deia, en el ahora desierto gabinete de estudio del poeta Llorente, entre los varios cuadros que decoran sus paredes, hay uno en donde aparece el retrato de Mistral, orlado con las ramas de laurel y mirto que entregó el poeta provenzal al poeta valenciano, símbolo de una confraternidad espiritual que no ha roto la muerte. Un retrat, per cert, que encara conserven els descendents de Llorente i que és aquest. Aquí el podeu observar on es veu en el centre la fotografia de Mistral amb una dedicatòria personalitzada a Llorente i al voltant una branca de llorer del jardí de Mistral i també baix al costat del llaç vermell es veu una miqueta de murta. Les manifestacions de dol per part de la premsa valenciana continuaran l'endemà, dia 28 de març. Us estalvie els detalls de totes aquestes notícies perquè no són especialment rellevants i no em dóna temps ara a repassar-les totes. Després de 3 dies seguits de notícies, no tardaren en arribar els textos de reflexió i valoració que diversos autors dedicaren a la defunció del provençal. El primer a publicar-ne fou Eugènic, pseudònim rere el qual és possible que s'amagara l'autor català Eugeni d'Ors, que des de les províncies dedicà 3 articles de la seva secció Ofrenes, tenia una secció fixa en les províncies que es diu Ofrenes, a la desaparició de Mistral. Són articles suggerents, però tampoc no em dóna temps de glossar-los, per tant, passe endavant. Tant o més interessants que aquestes reflexions, se'ns apareix la pàgina sencera que, escrita íntegrament en valencià, el 5 d'abril dedicà el Diario de València en llaor d'ella del gran poeta Glòria d'Europa i al que ens uneix la germandat de la llengua, per qual enlairament escrigué el patriarca de Provença. D'aquesta manera, ocupava la meitat d'aquell espai un extens article de Jacint Maria Mustieles en què, després d'asseverar que l'escriptor difunt, deia Mustieles, no era solament, després de Jacint Verdaguer, el més gran poeta mundial del segle XIX. Per tant, interessant veure com Mustieles posa a Verdaguer i a Mistral, situa com els millors poetes mundials i situa a Verdaguer per davant encara de Mistral. Doncs Mustieles es dedicava també a repassar qui era i què representava Mistral i també a glossar la poesia titulada L'Abraçada, que el provençal compongué durant la seva visita a Catalunya en 1868 i que el Diari de València oferia en traducció catalana de la mallorquina Maria Antònia Salvà. A continuació, la pàgina del Diari de València reproduïa un breu article d'Eduard López Chavarri que portava per títol Mistral i els cants i es completava amb 3 textos més. La pàgina es completava amb 3 textos més. Un de succint, titulat Mistral catòlic, que havia sigut traduït del diari francès La Croix, una breu composició lírica d'homenatge al provençal titulada Poetes i redactada per Ramon Andrés Cabrelles i la traducció catalana del ja esmentat poema mistralenc L'Abraçada. I tot il·lustrat amb 3 gravats, que també tinc ací. Un del Capuller, llegint i en actitud reflexiva, és aquest gravat que podeu veure, és un dels que il·lustrava aquella pàgina al Diari de València. Un altre gravat del monument, titulat El monument al cantor de Mirello, és aquest, en què podeu veure també l'estàtua de Mistral, la part superior, i un darrer titulat El soterrat de Mistral, que per cert, anecdòticament, he de dir que fou reproduït al revés, fou reproduït així, fou reproduït així, però realment el monument, com es veu, és així, en el moment del soterrat, representa el moment del soterrat de Mistral amb tota la gentada que ha assistit a l'acte. Aquesta interessantíssima, crec jo, pàgina del Diari de València, protagonitzada per 3 dels millors joves escriptors amb què aleshores comptaven les lletres valencianes, els recorde, Mustieles, Chavarri i Cabrelles. Aquesta pàgina s'ha de posar necessàriament en relació amb el número 7 de la revista València, periòdic valencianista, que s'autoqualificava com a portaveu de la joventut valencianista a Barcelona i que, en homenatge a Mistral, veia la llum amb data del mes d'abril de 1914.
D'aquesta manera, el primer que cal dir és que els excessivament optimistes càlculs de la directiva de la Joventut Valencianista no es pogueren portar a la pràctica en els termes en què havien sigut previstos, segurament per manca de temps. De fet, i segons havia publicat la premsa, el monogràfic deia, además de valorarlo al escritor provenzal, s'entén, valorarlo valiosas firmas de Cataluña y de Valencia, se publicarán fotografías históricas de la vida de Mistral y el renacimiento de la Provenza, Cataluña y Valencia, junto con ilustraciones y dibujos de los artistas Cajito, Martínez Ballester, Pedro Prat i encara d'altres. Era un projecte molt ambiciós. Al remat, però, la realitat és que, a banda de la coberta, en què es reproduïa una bona fotografia de Mistral, el periòdic només dedica les 4 primeres pàgines a glossar l'obra i la memòria del Capulier, amb la inclusió de 3 articles i una molt bona composició artística que lamenten no poder tindre així, però no he pogut imprimir-la perquè l'he consultat en microfilm, una molt bella composició artística de Pere Prat, inspirada en el segon cant de Mireio. El tercer article, que em sembla també el més interessant, portava per títol Mistral i era obra de Marià Ferrandis Agulló, un dels membres més destacats de la Joventut Valencianista. Així, Ferrandis destacava que sempre el nom de l'immortal poeta ens feia recordar sa gloriosa terra. I deia, com el nom de Verdaguer mos evoca a Catalunya i com el de Llorente ens evoca a València. Per tant, és molt interessant veure com en aquesta data ja estan consolidats els 3 noms d'escriptors símbols, no? Verdaguer, simbolitzant i representant a Catalunya, Llorente, simbolitzant i representant al País Valencià i Mistral, com a símbol i representació de la Provença. Per a finalitzar, Ferrandis finalitzava afirmant que, deia literalment, Mistral ha passat ja a ser una glòria per a son poble, d'emprès de ser una vivent realitat per al món. Que son exemple siga el que servisca de nord a eixa joventut que es comença a floreixer, en la que tenim fixada tota nostra esperança. Bé, em deixo algunes coses, però crec que ja és suficient. Com a conclusió, doncs, podem afirmar que en l'atenció que els escriptors valencians dedicaren a la mort de Mistral, varen gaudir d'un clar protagonisme els autors més joves, els membres de la Joventut Valencianista i els de l'anomenada generació de 1909, que es declaraven fervents seguidors de Llorente. D'una altra banda, podem concloure també que, vista des de la distància, aquesta atenció que varen dedicar a la defunció de Mistral se'ns apareix com un llaç de connexió entre, d'una banda, els múltiples contactes i relacions que l'autor provençal, Mistral, va establir en vida amb el territori valencià i, sobretot, amb la figura de Llorente, però no sols. I d'una altra, això pel passat i pel futur, se'ns apareix també com un llaç de connexió amb la celebració del primer centenari del naixement de Mistral, que València festeja en 1930 i de la qual, sens dubte, els textos i les imatges que es varen publicar en 1914 esdevingueren un eloqüent precedent. De fet, podem qualificar la commemoració del centenari del naixement de Mistral a València, 1930, com d'un punt àlgid i d'inflexió també entre les relacions valenciano-provençals, ja que dona fruits tan eloqüents com ara la traducció al català de l'obra mistralenca d'Icisclo d'Or, Les Illes d'Or, que en 1931 portà a terme Lluís Warner. Tinc així una edició moderna, no és l'edició original del 31, és una actual. També dona com a fruit aquell centenari el volum titulat Amb motiu d'un centenari, Mistral i Llorente, recull de notícies i impressions, que en 1932 dona a la llum Teodor Llorente Falcó, el fill de Llorente, i que és aquest que teniu, que fou publicat a l'editorial L'Estel, aquest sí que és l'original. I, finalment, el tercer exponent més evident i que ha persistit al pas del temps és el bust de Mabre, que en 1933 elaborà l'escultor Lluís Bolinches i al qual m'he fet referència a l'inici d'aquesta intervenció i que ara vos torne a assenyalar perquè realment és l'exponent públic que encara conserva la ciutat de València més evident de les relacions valenciano-provençals. A la vegada,
a la vegada tot això que he dit, però hem de concloure també que el centenari de 1930, el centenari del naixement de Mistral, que se celebrava a València en 1930, marcà el declivi d'unes relacions que pot ser perquè anteriorment s'havien manifestat com a fraternalment fructíferes. Una vegada finalitzada la Guerra Civil i instaurada la dictadura franquista, hom degué considerar que eren recomanablement prescindibles, per dir-ho d'una manera amable. Bé, i això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció. Desitjo que tingueu un magnífic col·loqui i que ens puguem veure properament. Una forta abraçada des de València.